a la Junta de l'Escuderia per poder fer la presentació d'aquesta 40 edició que, com tots sabeu, celebrar 40 edicions d'una prova no és fàcil. Aquí hi ha hagut molta gent al llarg dels anys que ha treballat perquè aquest rally vagi endavant. La Junta actual, que fa 10 anys que vam agafar el relleu aquest, doncs hem intentat també que això perduri amb el temps. Hem anat afegint una sèrie de categories i una sèrie d'innovacions per tal de que la prova sigui adequada per tothom que tingui una moto clàssica i no únicament com era antigament el tema de les motos fins a l'any 40, sinó que hem agafat totes les categories de la FIBA, de la Federació Internacional, i per tant creiem que amb aquests canvis el rally té força vida. Aquest any tenim una sèrie de canvis en quant al tema de la reglamentació. Hem afegit, perquè creiem que és important, un recordatori amb el fet que per tal de mantenir, aquí ho diu el reglament, per tal de mantenir l'esperit de la regularitat clàssica, com a instruments de mesura només estaran permesos rotòmetre, velocímetre i cronòmetre, i estaran prohibits qualsevol tipus d'aparells de mesura moderna, terratrips, tripmàsters, GPS, telèfons mòbils que tenen ajudes externes. Per tant, si estem parlant d'un rally de regularitat de clàssics, el que no pot ser és que fem servir tecnologia de la NASA perquè desvirtua una mica el fet de la regularitat de la prova. Un petit canvi que hi haurà aquest any també és que Trànsit ens va donar permís per fer el recorregut de sempre, o sigui, anar de Terrassa a Matadepera, Talamanca, Navarcles, allà fèiem l'esmorzar i després fèiem de Navarcles cap a Calders, Calders baixàvem a Monistrol, Monistrol Sant Llorenç, Castellà, Terrassa i Matadepera. Aquest any ens tornem a trobar amb una prova ciclista, una challenge de centenars de corredors, i ens trobàvem a la mateixa carretera de Calders cap a Monistrol, etc. Com que haguéssim tingut d'estar molta estona parats, vam considerar que, com que la prova de regularitat ja està feta, quan arribem a Navarcles, el que farem serà, vam estudiar alternatives. Una de les alternatives era tocar una mica una carretera que no era massa adequada pel tipus de motos, que era una autovia, i després anar cap al pont de Vilomara, Rocafort i Mura i pujar cap a dalt, i vam considerar que no era massa adequat tenint en compte el tipus de vehicles, i el que farem serà, una vegada acabem a l'esmorzar i estem allà xerrant tranquil·lament a Navarcles, tornarem pel mateix lloc, o sigui, tornarem de Navarcles cap a Talamanca, Trencall de Mura, Coll d'Estanalles i Matadepera. Per tant, és un canvi que ens hem vist obligats pel fet que Trànsit ha donat permís a dues proves al mateix dia, a la mateixa hora, cosa que no s'entén massa, però són coses que passen. Bueno, ja va passar l'any passat. Sí, però el que passa que l'any passat era una prova ciclista de la Federació Catalana i era una cursa curta, i en canvi aquesta és una challenge que és com una marató, aficionats, i allò pots estar una hora i mitja esperant carretera tancada. El que fem també aquest any, tenint en compte que celebrem el 40 aniversari, donarem, a part dels trofeus de cada edició, unes distincions amb els participants que han tingut presència durant tots aquests anys, el que han tingut més presència durant tots aquests 40 anys a dintre de la prova de regularitat. I estan vius. Bueno, sí. És un detall. Si no ens donaria més feina. Però al principi el que volem fer és celebrar-ho, entre cometes, una mica el fet que hi ha gent que ha vingut, potser, no sé, 20, 25 o 30 ral·lis, i això es mereix una distinció especial. I què més podríem dir? Doncs bàsicament el de sempre,
a les 8 es començarà a obrir les inscripcions de la gent que arriba el mateix dia a inscriure's. Ja hi ha inscripcions que han arribat ja per internet, a través del Facebook i a través de la web del club, que hem estrenat fa poc temps a la web. Ja dic que a les 8 s'obrirà el parc tancat, les inscripcions, i a les 9 sortirà el primer participant ja per fer la prova de regularitat. Com sempre, els controls seran secrets, estaran en diferents punts al llarg d'aquests 34 quilòmetres que hi ha fins a Navarcles, i el que donem aquest any, com que farem la ruta habitual, que no hi ha obres a la carretera de Talamanca i no ens feien anar per la urbanització i anar passant les Pedritxes, sortirem fins a la plaça Sant Jordi, travessarem la Riera de les Arenes, lo normal, i a la rotonda girem a la dreta, que és la BB baixa 1221, que és la carretera de Talamanca. Allà fins al punt quilomètric 4 donem des de la sortida del club fins a aquest punt quilomètric un temps perquè la gent, tenint en compte que passes per dintre el poble, es posi a temps. Em sembla que eren 6 minuts, oi, Xus, que donàvem? Serà un temps per posar, a partir del punt quilomètric 4 allà començarà la regularitat. Per tots els que afinen i volen anar, tu Joan ho vas preguntar. O sigui, és el promig de 40 igual, per dir alguna cosa. Bueno, igual no, cada any canvia. Bueno, no, però el promig és de 40 fins al quilòmetre 4, el promig de 40 és el 6 S'ha donat una mica més de temps, tenint en compte que passa per dintre del poble i el pots trobar. Però és com si es fessin 4 quilòmetres, per dir alguna cosa. O sigui, no hem tirat ni molt llarg ni molt curt, un temps que tothom pugui fer-lo per arribar al punt quilomètric 4 i començar la regularitat. Aquest any la regularitat està a 40 km per hora. Cada any anem canviant perquè els temps canvien d'un any per l'altre, tot i que el recorregut és el mateix des del club fins a Navarcles, però vull dir, la gràcia està que els temps siguin diferents cada any. I ara sí, en principi jo diria que portarem els vitralls com l'any passat, perquè vam considerar que anava molt bé de cara als cronometradors, perquè veus el número davant i a darrere, i bàsicament em sembla que no hi ha més canvis. Tot el més és el mateix. Aquí amb el tríptic hi ha el reglament particular de la prova, que tothom ho pot veure a través del Facebook i a través de la web, i omplir el formulari i enviar-lo. Vull dir, no cal imprimir el paper i passar-lo, escanejar-lo ni res, sinó que ho pots fer directament a través de la web i del Facebook. I ara, si voleu fer alguna pregunta en concret. Quanta gent preveieu que participi, més o menys? La previsió és bona, a més, el temps acompanyarà, fa sol dissabte i diumenge, que això és important per les motos perquè si plou hi ha gent una mica que s'arronsa, i segons el reglament particular es tanca la inscripció amb 100 participants. Això no vol dir que sempre s'hi arribi 100, perquè 100 motos i d'aquestes categories és bastant complicat. Quan has dit que la gent no pot anar en aquests estris tecnològics, com es pot controlar? Doncs a la sortida, en principi a la sortida, que es pren el temps, allà es veurà si porta alguna cosa, i si durant la cursa es veu algú que el fa servir, doncs quedarà desqualificat. El que no farem és posar un policia al costat de cada un. És molt difícil controlar. Però com a mínim el que s'inscriu aquí i firma sap que no ho pot fer servir. Si després es vol fer més el llest, doncs jo què sé, estarem al cas. Aquests canvis s'han fet perquè hi ha hagut algú que va comentar que seria bo, perquè cada vegada la tecnologia està més avançada, i avui dia amb un GPS et marca fins i tot el temps de respiració. No t'has de preocupar de fer càlculs. Exacte, t'ho fa tot, no? I per seguir... En un parell d'anys ja s'incorporarà a la moto i ja estem parlant d'una prova de regularitat de motos clàssiques, vull dir, no
No estem parlant de D'autocompetició. competició del segle XXI. Sí. Val? I al final s'acaba el Matadepera? Sí, la tornada es farà per la mateixa carretera, diguem, Després de ja Talamanca. el repartiment de premis és al Matadepera. Sí, al mateix lloc, al Bosquet, allà del casal de la gent gran. Han confiat en Matadepera. Sí, una vegada més, com que ens tracten molt bé, hi tornem. I el que farem serà baixar per la carretera de Talamanca fins a la rotonda aquella de la... L'Operada o No, l'anterior? la que deia abans de la plaça Sant Jordi. El Garrofer, que es deia. Tècnicament després la... Em sembla que el carrer em sembla que es diu l'Avinguda de les Arenes, el tros aquest que va... Sí, el pont de Sant Jordi. Sí, a la plaça Sant Jordi, baixarem pel carrer Sant Llorenç, carretera de Terrassa fins al Bosquet. Entrar al Bosquet. El mateix que vam fer l'any passat. El que passa que l'any passat baixàvem del pavelló, a la banda del pavelló, perquè la carretera estava tallada també. L'any passat vam entrar per... Estaven fent obres l'any No vam fer el passat. circuit normal de tornada, per Mura, l'any passat sí. Vam fer el bypass cap a Mura i Sí. vam pujar Estanalles i vam baixar. Sí? Però com que a la carretera hi havia obres, Estaven fent obres a la carretera. vam baixar, diguem, per la deixalleria i vam baixar cap al pavelló. Sí, segur. Pel costat de la B de Feien obres a la carretera. Però pujar això, però No. al tornar no vam tornar per Mura i Sant Llorenç Savall i Castellà. No. Allà... Al coll de Lligabosses vam trencar passat com a Monistrol de Això es va Calders, tirar cap a Mura. vam trencar pel bypass. A Mura sí, Mura sí. Ai, Mura no, Monistrol de Calders. Monistrol de Calders sí que ens vam parar. Exacte, no, perdó, el de Mura... Però no vam continuar perquè teníem la cursa Llavors vam agafar el bypass. el bypass. Des del banc de Lligabosses. O sigui, no es va passar per Sant Llorenç, Savall. No es va passar per Sant Llorenç, que m'he liat jo, ni Castellà. No, perquè ens haguessin trobat la cursa ciclista. Perquè anant a moto. És que, bueno, jo me'n recordo de la parada de Monistrol de Calders. Sí, que bé, vas estar parlant amb la regidora. mitjona. O sigui, si la fem... Si es fa recorregut normal per, diguem, Navarcles, Calders, Monistrol, Sant Llorenç, Castellà, es fan quasi 98 quilòmetres. De la manera que farem aquest any és 34 d'anar i 34 de tornar. És a dir, però Més o menys, el que passa que estareu més estona a Navarcles. Estarem més estona a Navarcles, vaig estar parlant amb els amics del motor i ens van dir que com que tindríem més temps, aviam si a l'hora de sortir, en comptes de sortir directament per la carretera, fèiem una mica de recorregut pel poble. A la població doncs, que surti el diumenge, que coincideix amb la diada nostra de Catalunya, tan important, la diada de Sant Jordi més l'arribada, sembla que és per 5a o 6a vegada a Matadepera, a la plaça del Casal de la Gent Gran, que fem un esforç de col·laboració amb el tema tècnic de brigada, tot el que faci falta perquè l'arribada sigui bonica i que no falti de res, i a més també fem alguna aportació econòmica perquè les despeses es rebaixin una mica. Una vegada més, doncs, en nom de Matadepera, que sereu ben acollits i que us esperem en general, que és una festa molt maca, per les màquines que es veuen, les motos històriques realment, és una ocasió única de tenir una visió de tot el procés evolutiu que ha sofert el món del motociclisme, no? I res més, repeteixo, sapigueu que sereu acollits i us esperarem aquest any, i si fa falta ens posem d'acord l'any que ve. Moltes gràcies. A vosaltres. Aquest any vindràs? Sembla que sí, està molt apretat, però tenir una activitat. Sí, m'ho vas dir. Hi ha l'halterofília, també tenim la Copa Catalunya d'halterofília, però és el dissabte, pensava que era el diumenge, per tant quasi segur que sí. Ja ho saps. I ja està, vol dir que és un no parar això. Aquest any el patrocinador del sector del motor, que és el Motor Múnich, els de BMW, col·laboren amb dos vehicles, una que
que anirà, diguem, obrint la cursa i un altre que anirà darrere. I a més ens van dir que farien una exposició de motos allà al club. Vull dir, sembla que ho munten el divendres o el dissabte. Val? Vull dir que un dels temes que com que farà bo no passarà res, és que amb les últimes ventades que van haver-hi al club, la carpa aquella grossa, es va fer malbé. I em sembla que estarem com una mica menys tapats. Però bueno, que farà bo, està confirmat. Veu que amb aquelles ventades fortes se'ls van portar. Has vist algú? Sant Jaume. Ah, fem l'hora vella. Que pensava que... Arriba l'hora vella. Jaume, endavant. Perdoneu, per això, perquè... Peu. Tros de vidre per aquí. Se'l saluda, Correspon. Ja us explicaré la història. Això és la història d'un motorista, vull dir. Fer la peu a la moto. Quasi bé. Ja sabem qui entrenava aquest matí. Diu que han vist un entrenant aquest matí. Des de les 8 del matí que entreno. Veus com sí? Déu-n'hi-do, Ai, I què? No et vas recordar que era avui? no, ja demà. Perdoneu, No, espera't, ja torno jo. No, ja he pogut encara, sí. L'esquerra encara va. I tinc una moto a mig camí. A mig camí, Fer la peu. saps que al principi hem dit que aquests 40 anys per arribar avui aquí de 40 edició del Rally, que hi ha hagut molta gent que s'ha esforçat i un d'ells ets tu. Vull dir que no és fàcil celebrar 40 edicions. Encara més forçat del Rally. avui per estar a tenir-ho perfecte. Avui us preparava que haguéssiu vist una moto que van de reconstruir no fa gaire, que és una Alcyon de l'any 1902. I bueno, ja la tenia a punt, ja ahir aquesta. I avui, com que em vaig dir amb aquesta antiga i una clàssica. Sí. I doncs clàssiques ja estan totes vistes, les meves. Però en tinc una que aquí, ja molts de vosaltres em sembla que no l'heu vist. Una Norton, una ES2, una 500, de l'any 34. I la tinc guapíssima, però he estat mirant i l'últim rally que vaig fer només és de l'any 6, vol dir que fa 11 anys que no es havia bellugat. I bueno, ahir vaig començar i dic, ui, ja tela això, però bueno, demà tinc temps tot el dia i trucaré a la Ruth, em vaig deixar el missatge i ja està. Bueno. La veurem diumenge, però No. tampoc. No. Haurem de venir a casa teva. Sí, llavors sempre que vulgueu podeu venir a casa meva. No preocupis, ja ho farem d'una altra manera. Un dia anirem allà al club i les posarem les dues i farem fotos, si et sembla. Sí, esclar, però sí, No. ha vingut. Tenim un artista aquí, no l'havia vist. Jo pensava a veure si hi havia el Castro, Domènec, però veig que la gent jove els promocionen també. Sí. Bueno, Així és que quan la tindràs a punt. i bueno, i llavors doncs el meu fill diu, pare, però ara agafa una altra moto, no agafis aquesta i tal. Bueno, no, un cop de cul s'engega això, perquè per no pedalar, perquè si pedalo massa se'm descorda el genoll, perdo els cargols i les platines no van. I bueno, agafo un cop de cul pel carrer del costat de casa, que és el meu arrencador, però no s'ha engegat. Llavors va pujar amunt. No he volgut, ja bufava, anant de cara avall. I bueno, he tirat una mica més avall i quan he estat a l'altura del carrer Colón
a vegades l'haig de traspassar, però avui anava així, com més tard temps, com més tard, pitjor. Llavors he tirat a l'esquerra i he pensat que anies fins a Eumassa. Eumassa, no? Que vam tirar les portes, però encara hi havia el de la furgoneta. Ostres, a veure si l'engegem. I bueno, doncs entre posar i treure la clau, sense bateria. I he baixat, he agafat una BMW i que tampoc no tenia bateria. L'he deixada aquella a l'Eumassa. Guardeu-me-la fins demà de matí, ja vindré. Pujo a casa, no, m'ha vist bufant el noi, diu, ja t'acompanyo. Tenia la furgoneta a la porta, ja la tenia engegada, que anava a marxar. Quan lleguem, m'ha acompanyat a casa i dic, i ara què? He agafat el Vespino. Aquest no falla mai. I no haig de parlar tampoc, saps? Això no ho expliquis gaire aquí, que és un rally de clàssics. Bueno, però jo com ja soc ja he passat de la categoria de clàssiques, ara ja soc de veteranos. I al final què? L'has deixat a fora, el Vespino? A fora davant de la taverna de Milà, Carena, Cantau i altres hierbes. I per venir d'allà aquí ja m'ha costat. I és aquí al costat. Jaume, de quin any és El 60 i alguna cosa, va ser? Sí, de quin? 60 i pico o 70? No, 72. no, del 61. És la primera que hi va haver a Terrassa. El Faro Rodó. No pot ser un Vespino. Faro Rodó. No. El Faro Va Rodó. ser la primera. Sí. Que és un GL? El model GL? Vespino, GL. L. Llavors jo venia moltes vespes pel Soler i tothom es pensava que jo era l'amo de cal Soler. Bueno, és igual. Coses de dir-se igual, eh? Sí, és igual. La butxaca no, però el de més. La gent s'estimava més parlar amb mi que amb ell, amb l'avi que li deien. I ara, de l'últim accident tan bo i tan ferm que un camió ens va saltar un semàfor i se'n va tirar a sobre, doncs costava massa d'aixecar per posar el cavallet. Amb el Vespino no haig de posar-lo, ja el deixo rembat amb una paret. I el meu fill diu, home, restaura aquest i almenys et bellogràs perquè veia que no hi havia res a fer. Se'n deia, no agafis la moto, no agafis la moto. Diumenge passat vam anar amb el doctor Llibre a Barcelona, a fer la volta a Barcelona i que va haver una trobada també. Vol dir que... I demà, bueno, no, diumenge, ja pensava doncs venir amb moto, però el doctor Llibre també m'ha trucat avui, que avui ha sigut el dia al telèfon. Diu, escolta, per diumenge no et comprometis amb ningú, que et vull portar jo, eh? I entre ell i l'altre metge, que té un BMW, un Z3 descapotable, Tenies com l'any passat. sí. Molt bé. I si no, diu, i si no agafem aquest, agafarem el 124, un 1800 Sport que té de fer ral·lis. Diu, però has de venir amb mi, eh? Bueno, Farà bo, farà sol. sí, això Pots diu. anar amb el descapotable. Posa't la porra. I la DKB aquella que estaves arreglant l'altre dia? Ja està. Ja està, ja rutlla? Ja rutlla. I ella rutllarà per l'altra, la Fira Modernista d'aquí a Terrassa, que la fan el dia 14, 13 i 14 de maig. I ja tenim també tot organitzat quasi bé, ja falta poc. Sí.